va ser la transició tan modèlica i idíl·lica com ha afirmat sempre el discurs oficial. D'un temps ençà estan sortint veus que demanen que s'expliqui tot el que va passar aleshores i no només la part més positiva. En aquest sentit, el Cèntric ha acollit el cicle Relatar la transició amb un doble objectiu. Es desenvolupen dos eixos, que és l'eix argumental de la transició i reflexionar i, per tant, crear punts de trobada on es pugui reflexionar sobre el que va ser la transició. I el fet de que jo agafi obres cinematogràfiques, que és el que és la meva eina, la que tinc més a l'abast, és per també parlar sobre el tema formal, sobre el cinema polític, sobre el documental informatiu o militant versus un documental més reflexiu on el creador, diguéssim, qüestiona coses de la realitat que està veient, que per mi em sembla més interessant perquè també dona a l'espectador la possibilitat de reflexionar. El cicle s'ha fet en dos dies, amb la projecció de les pel·lícules Informe General de Pere Portabella i El somni dels herois de Jacobo Sucari i amb una taula rodona. En ella, l'economista crítica Miren Etxezarreta ha explicat que la transició va ser per ella una intel·ligent operació política per part de les classes dominants. Ara, diu, s'està revisant aquella època i el més important és que s'estan inventant noves formes de fer política. Se están moviendo fuerzas muy minoritarias todavía, pero se está percibiendo que la situación no es idílica como se pensaba, y a eso ha contribuido mucho también la crisis del 2008. Se está rascando un poco en el pasado e interpretando mejor lo que había pasado. Yo creo que en mucha gente, y afortunadamente entre la gente joven, hay como una necesidad, unas ganas de transformar las cosas, de no permitir que las cosas sigan siendo como antes, y están dispuestos además algo que a mí me parece extremadamente importante, es a inventar cosas nuevas. El somni dels herois ha explicat des de l'actualitat les experiències activistes de l'esquerra clandestina als anys 60 i 70. El seu director explica, però, que tota aquesta necessitat de relatar de nou la transició està present també a la pel·lícula. ¿De qué manera esta transición, más que una transición, fue una transacción? Y ver qué queda de esta transacción, qué nos ha quedado, qué sucede ahora. Creo que es un momento importante para revisar esos momentos. Creo que ahora se está revisando aquello y el documental se hace eco de eso. Se hace eco de eso y también de la militancia entendida como participación política, participación ciudadana. Y en ese sentido aparece gente del 15M vinculados a este grupo de mayores. L'activitat ha format part del cicle Món Contemporani dins la programació de paraules 3D que poden consultar al web del Cèntric.